L'amor, tot en l'amor s'emplena de sentit, la força renovada d'aquest cor, tan mal amonat per la vida, d'on surt, sinó del seu immens cabal d'amor. És, doncs, sols per l'amor es creixen roses altits i se'n revelen els misteris. I en l'amor tot és just i necessari. Creu en el cos, per tant, i en ell assaja per perdurar. I fes que tot perduri, dignificant-lo sempre amb amorosa sol·licitud, i així donaràs vida. Abril, per l'abril, si cada gota en val 1.000, cada rosa en val 10.000, i cada llibre 100.000. Amb pluja, roses i llibres, celebrem la festa gran, que ningú no en quedi fora, ni els d'ara ni els que vindran. Els d'ara per fer la patxoca al costat de l'alt patró, els que vindran per si toca, d'afegir-hi més saó, perquè Sant Jordi se senti sempre ben acompanyat i ens ajudi, els uns als altres, a poder guanyar el combat que fa tants segles que dura i encara no s'ha acabat. Per això, quan l'abril pinta tots els marges de color i fa les nits molt més tèbies i el cel més encisador, convé que tots, nois i noies, cantem ben fort la cançó. Per l'abril, si cada gota en val 1.000, cada rosa en val 10.000 i cada llibre 100.000. I sobretot no oblidis, i sobretot no oblidis que el teu temps és aquest temps que t'ha tocat de viure, no un altre, i no en desertis. Orgullós o covard, quan et sentis, cria't a prendre part com tothom en la lluita, car el teu lloc només tu pots omplir-lo. Creix, això sí, en la llengua de la tribu, molt amot, fidelíssim, i en l'esperit de revolta que alerta la teva gent contra la defallència, perquè en teu, en tu, se'n compleixi a poc el futur i mai no et trobi desvalgut i sol.